m'embadeixo en el llarg esforç de passar la rella damunt els records, he mirat aquesta terra, he mirat. L'espectacle porta aquest nom perquè ens sembla que és el títol d'un poema de l'Espriu, però és que a més se diu molt en els moments actuals. Fes que siguin segurs els ponts del diàleg, cal molt diàleg, i a vegades és un diàleg de sords, per una part, i ens sembla que és La pell de brau, que és potser el llibre que defineix més la posició d'Espriu davant el fet nacional català o la seva interrelació amb l'estat espanyol i dintre d'Europa. Això seria molt arriscat per part meva dir-ho, assegurar-ho, però sí que puc dir que Espriu parla sempre de la seva pàtria, com a Catalunya és la seva pàtria, no esmenta cap altra pàtria, tot gira al voltant d'això, i sobretot fa una defensa de la cultura i de la llengua, pretén fer un testimoni de la llengua catalana per por que el jou franquista l'acabi anul·lant. I penso que des d'aquest punt de vista és un patriota. Si avui dia seria independentista, sobiranista o no, jo apostaria que sí, però esclar, és una hipòtesi meva. Vivim dies d'una total confusió i és indecent de fingir, em penso, cap mena d'optimisme. Diuen que s'apropen fets i proves apocalíptiques. És ben possible. I en tot cas, serà una mica desagradable haver-ho de suportar. Sí, com tots els poetes. Un dels problemes que tenim a Catalunya és que oblidem la història. No recordem la història ni la gent que ha sigut important i que ha fet molt pel país. I això serveix per poetes, per escriptors, per cantants, per actors, per músics. Suposo que aquest intent de dedicar l'any Espriu ja és un intent de fer-lo conèixer. Sí, de ressuscitar-lo una mica. Però jo penso que el problema és que la societat va per uns camins que no són precisament els del pensament, ni els de la cultura, ni molt menys de la poesia, i menys amb la crisi econòmica que hi ha i la crisi de valors existencials i ètics que hi ha. La poesia, per mi, és, a part de música i lirisme, és ètica. I avui dia, precisament, l'ètica no és una cosa que sigui moneda corrent. Gràcies